Això és fantàstic i un dia fer un compromís d'amor. Això és meravellós. Bé, bon vespre. Encetam un nou curs de l'Obra Cultural Balear de Manacor i començam amb la presentació del llibre Les rutes de la ment, de Miquel Àngel Crespí. Ell ha convidat en Bernat Nadal i en Maria Antònia Badell en aquest acte i seran els dos que parlaran sobre el llibre i sobre l'escriptor. Per això donarem una petita pinzellada de qui són els convidats de Miquel Àngel. En Bernat Nadal va néixer l'any 50 del segle passat, Bueno, Miquel López Crespí. Com que t'ho dic Miquel Àngel? No sé per què sí, m'he contagiat. Bé, en Bernat Nadal va néixer l'any 1950, es donà a conèixer com a poeta l'any 1971, ha viscut sempre a Manacor, destacant com a activista cultural. Ha col·laborat a la premsa llenca amb articles literaris i d'opinió. Té diversos premis, com el Ciutat de Manacor, el Premi de les Lletres de Campos i el Premi Mallorca 2008. Ha publicat molt de poemaris, així com també diversos textos narratius, i d'un llibre sobre futbol, que es pot situar entre l'assaig i l'ironia. Es diu Raó Blaugrana, de l'any 2008, publicat a Lleonard Montaner, editor. Bé, ha fet moltes més coses, però per no estendre molt massa, passarem ara a Maria Antònia Badell, que total la coneix, però bé, també farem una pinzellada. Ella és química i política nascuda a Manacor l'any 1951. Políticament hi destaca la seva tasca com a regidora de l'Ajuntament de Manacor, com a consellera de Cultura, Educació i Esports del Consell Insular i com a diputada del Parlament Autonòmic. Sempre ho ha fet com a membre del Partit Socialista de Mallorca. L'any 2007 va deixar l'activitat política a primera línia, però com va dir una vegada en Artur Mas, suposant que ha fet una passa al costat. Bé, primer parlarà Maria Antònia Badell, que farà un recorregut sobre la trajectòria de Miquel López Crespí, i després en Bernat Nadal parlarà del llibre. I si em dóna temps, espero que sí, farem també unes preguntes sobre l'autor del llibre. Molt bé, moltes gràcies i endavant. Bé, espero que si he de xerrar cap allà amb el micro, pots ir un poc l'esquena i me sap com a greu. Espero que me disculpeu. Bé, contenta de ser aquí i donar les gràcies a en Miquel per haver pensat en jo, per aquesta presentació. Jo estic fora del circuit, com ha dit el meu líder, però estic contenta de poder compartir aquest dia amb en Miquel i també a la vegada amb en Bernat. Jo sempre me n'he recordat tu perquè has fet molta feina en la difusió dels llibres mallorquins. Jo ben record que m'has presentat bastant de llibres a través d'aquest any. Mira, ara tornem a estar junts. També vull dir que estic molt contenta de compartir la mesa amb en Bernat, conegut de la infantesa, que és a casa, i també voldria agrair l'Obra Cultural l'organització d'aquest acte. Bé, jo parlaré un poc d'en Miquel, tot i que és un autor prou conegut i que potser que només seria dir que no necessita presentació. Jo crec que sí que cal fer un recorregut per la seva trajectòria personal i literària, perquè crec que la seva obra no s'entendria sense conèixer com ha arribat a ser un dels escriptors més prolífics i més premiats de la literatura feta a Mallorca. En Miquel és poble, de l'època de la postguerra. Tota aquesta generació han crescut en els anys grisos del franquisme. Aquí hi ha un exemple, amb molt poc d'any de diferència. I en aquesta època tan grisa,
era una època de repressió i por, amb un control absolut de les classes dominants i en la Iglésia com a vigilant de la moral i els bons costums, imposats a favor dels seus interessos. L'Església tenia el monopoli de l'educació i la difusió d'una moral tradicionalista i conservadora, naturalment en connivència amb el règim franquista. Això incloïa una forta censura cultural i un estricte control social. La formació intel·lectual que reberen va estar emmarcada dins aquests paràmetres. Per una banda, la propaganda governamental, exemplificada amb el Nolo i altres herbes, i el silenci del poble oprimit i represaliat per l'altre. Van créixer en un món de mentida, enllenats, sabent només la versió dels vencedors. Però es veu que l'adoctrinament rebut no va ser gaire efectiu, perquè en Miquel, de ben jove, ja va esdevenir un actiu militant antifranquista i per aquest motiu va patir detencions i tortures per part de la brigada político-social del règim. Dirigent de l'Organització d'Esquerra Comunista en els anys 1970, l'any 78 va entrar a formar part del Partit Socialista de Mallorca i va ser membre del Consell de Redacció de la revista dels nacionalistes d'Esquerra, Mallorca Socialista. A la dècada de 1980 fou cofundador i vicepresident de l'Ateneu Popular Aurora Picornell i iniciador de la memòria històrica republicana. En aquella època, als anys 70, podria trobar en Miquel a qualsevol moguda, manifestació, conferència, seminari, ja fos en defensa d'espais naturals, estatut d'autonomia, els empresonats pel règim. Realment, en aquell temps, els joves mallorquins ja començaven a despertar, però en Miquel hi anava aquí davant. Tota aquesta introducció ens serveix per explicar el sentit de l'obra d'en Miquel. Allò que va viure aquells anys traspua contínuament en els seus escrits, es reflecteix a la seva obra. En Miquel, de ben jove, ja va estar lligat a la literatura. Segons tenc entès, als 14 anys ja escrivia. Sí, però el que escrivia eren novel·les de l'oest en castellà, a sort que els van cremar totes. Bé, però ja posar-hi la ploma damunt un paper. Això és així, no és vera? I des de ben jove ja ha estat lligat a la literatura, però hi ho ha fet durant tota la seva vida. Tota la seva vida, dia a dia, 8 o 9 hores escrivint durant anys i anys. Clar, tota aquesta dedicació ha donat els seus fruits. Quasi un centenar de llibres publicats, una dotzena d'obres de no ficció, una vintena de novel·les, 24 poemaris, 3 autobiografies, 6 textos teatrals, crec que en aquest curta. També va ser col·laborador del suplement de cultura dels diaris de les Illes. Entre 1996 i 1998 va publicar més de 200 articles referents a la història de Mallorca al diari Balears. Va escriure sobre cinema a la revista Temps Moderns i durant molts anys portà la secció d'entrevistes del suplement de cultura del diari Última Hora i de la revista de l'obra cultural balear El Mirall. És soci d'honor de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i membre de l'Associació per a la Recuperació de la Memòria Històrica de Mallorca. En tota la seva obra s'hi destria una part autobiogràfica. S'hi entreveu la traça que li deixaren les vivències personals i familiars de manera directa, a vegades, o subtilment dissimulada en algun dels personatges ficticis o en situacions inventades de les seves obres. En Felip Monar, permeteu-me que li manllevi 2 paràgrafs, en una presentació d'un altre llibre va dir que López Crespí ha constituït una obra que és alhora una crònica personal i col·lectiva de Mallorca i de les Illes Balears, un testimoni històric del segle XX i una veu de resistència cultural. Però més enllà de la quantitat i varietat, el que fa singular la seva escriptura és el compromís constant amb la llengua, amb la memòria i amb la dignitat humana. La seva escriptura ha estat sempre inseparable d'una actitud vital i política, la defensa de la llengua catalana, la memòria històrica, la crítica social. El López Crespí
pertany a aquella generació dels anys 70 que volgué trencar a la literatura de capellans i mestres per obrir pas a una nova manera d'escriure, més lliure, més compromesa amb el món real. Llegir-lo és, per tant, endinsar-se en una literatura que no vol ser decorativa, sinó transformadora. Estic totalment d'acord. Les noves tendències de la literatura, els escriptors d'Amèrica Llatina, els impressionistes alemanys, els pensadors marxistes i els escriptors rupturistes espanyols varen tenir una influència decisiva en l'obra d'en Miquel. Ell mateix diu que la ideologia de molts de joves escriptors dels anys 70 mudava amb els nous components culturals i oferia una societat més avançada. No oblidem el canvi social i econòmic que significà el boom turístic a Mallorca, amb noves possibilitats laborals, noves influències arribades de països més avançats. La dècada dels anys 60 va significar la mort de Mallorca tradicional, la desaparició d'aquella societat bàsicament agrícola que havia existit fins aleshores i que quasi un dia per l'altre es veia convertida en una societat de serveis. Convendreu amb jo que hi va haver un canvi radical entre la generació anterior i la nostra. Jo, per exemple, la meva generació, jo mateixa, no té res a veure no sols amb la dels meus pares, sinó fins i tot amb la dels meus germans majors, amb els costums, pensament, actituds i sense cap dubte ha influït en la creació. Era una època de ruptura. No es podien seguir els mateixos clixés que s'havia escrit fins aleshores. En Miquel va ser un revolucionari en la seva pràctica quotidiana i ho és en la pràctica literària. Ell mateix es defineix com un escriptor subversiu. El temps i les circumstàncies que li tocaren viure durant la joventut convidaven a la subversió. El seu compromís polític està sempre present a la seva obra. De fet, l'any 2003 rebé un acte d'homenatge per part del Consell de Mallorca per una vida de lluita per la llibertat del poble mallorquí i en defensa de la llengua catalana. He dit que és un autor amb una gran producció d'obra, però s'ha de destacar la varietat del seu univers literari. Poesia, narrativa, teatre, assaig, memòries, que han rebut nombrosos premis i de gran prestigi, entre els quals el Premi Llorenç Ribé de Narrativa en 1972 per A preu fet, el Premi Ciutat de Palma Bartomeu Ferrà de Teatre en 1974, el Premi Ciutat de València Constantí Llombart de Narrativa en 1988. Per la traducció al castellà de Las dispersas ausencias va rebre el Premi Internacional de Literatura Antonio Machado, Premi Vila d'Almassora de Narrativa 2011 per les verdaderes memòries de Salvador Orland. I no vull deixar de mencionar, per la part que ens toca, el Premi de Narrativa Ciutat de Manacor en 1973 per La guerra just acaba de començar, atorgat pel jurat compost per Blai Bonet, Antoni Serra, Manel Vázquez Montalbán, Guillem Lluís Díaz Plaja i Josep Maria. I també no vull deixar de mencionar un altre reconeixement que crec que deu ser un dels més preuats per ell, i és el que rebé del seu poble, Sa Pobla. L'Ajuntament de Sa Pobla, el 2016, li atorgà l'escut d'or en homenatge a la seva trajectòria en la que sempre ha tingut presència en la seva condició de pobler. Fa un poc m'ho deia, diu jo, me'n vaig anar de Sa Pobla, me desterraren de Sa Pobla, els 14 anys, però mai he deixat de ser pobler. I com la majoria de poblers, de conciutadans seus, en Miquel és un home generós, ha compartit tot el que ha escrit amb nosaltres, ha volgut fer que nosaltres disfrutassem amb ell de la seva literatura. És un home obert i humil. La condició d'escriptor no l'ha fet sentir superior, ja que considera que la literatura és un treball com qualsevol altre. I ara, no fa gaire, vaig llegir en una entrevista que li van fer al diari Última Hora, no fa gaire, que aquest autor que aquí tenim, tan feiner i tan productiu, va dir que deixaria d'escriure. M'ho va sorprendre molt. No m'ho vaig creure. Bé, m'ho vaig creure mitges. Sí, però aquí hi ha una trampa.
Aquí hi ha una trampa perquè en 50 anys d'escriure seguit amb horari d'oficinista no vull que entreu en el despatx perquè només hi ha carpetes i m'hi perd. Així és que n'hi ha de material d'escriure. Bé, com veus, jo no m'ho cap de creure, perquè una persona que ha dedicat tant d'anys a l'escriptura renunciar a el que ha estat la passió de la seva vida. No, són més de 50 anys i ara compten més les filles, ara que he tingut una neteta i, en fi, molta cosa que he robat en la literatura de la família i ara si puc ho vull rescabalar un poc. Bé, ja ho veurem. Miquel, molt content. No te fies. Molt content, ja ho veurem. Bé, estic molt contenta de poder fer una mica de perfil sobre tu i sobre la teva obra i per donar pas a en Bernat, que ara sí que entrarà en el verdader motiu de què es tracta, que és l'anàlisi i la presentació d'aquest llibre, Les rutes del món. Sí, jo abans que comenci el nostre amic Bernat i després d'això que quasi estic empedrit, perquè jo quan he anat escrivint mai m'he pensat ni en premis ni ni reconeixements i això me ve massa gros tot això. Jo feia feina perquè havia de guanyar unes pessetes i escrivia en els diaris i he fet molt d'oficis en aquest món, si no ho sabeu. Jo vaig començar, ara xerraràs tu. Jo vaig començar en el taller de mon pare, que teníem un taller de pintura, després vaig passar a empleat de llibreria, després vaig fer de delineant, jo que sé el que he fet, fins que vaig dir, hòsties, i amb uns articles en el diari i un premi d'aquell temps de 200.000 pessetetes, collons, jo guanyo més que estant aquí esclau en això i vaig dir, s'ha fet, sempre m'ha agradat escriure, escriure'm i no me'n penedeix. Has tingut els teus moments, baixos, alts, fotos, perquè n'hi hauria per fer una història i en Bernat ho sap de lo que és el món cultural i les màfies i el control i això n'hi ha per fer un bon llibre de lo que patim els escriptors en aquest món. Però, en fi, no, i per acabar, antes que comenci en Bernat, Manacor té molta importància en la meva vida perquè va ser un dels primers premis importants dels anys 70. En aquell temps tots guanyàvem a Ciutat de Manacor, és a dir, això era un seguici, no? Hi havia frontera, cada dia que calles, te'n recordes, en Xesca Ensenyat, Maria Antònia Oliver. El que ara falta a la Ciutat de Manacor, aquests guanyadors, que sabem qui són, sabem qui era en aquells moments, però ara mateix, si demanéssim al públic d'aquí els guanyadors de la Ciutat de Manacor d'enguany, segurament molt poca gent sabria donar. Això és la diferència entre l'atenció sociopolítica, cultural d'aquell moment. Aquell moment no sonava. La Ciutat de Manacor era molt important. Aquí eren quasi els únics que es feien en català. Sí. Va costar, però. Va costar, però n'hi havia un parell en els països catalans, Catalunya, Principat, molt, a València i tot, un dels primers premis d'homenatge a Rosselló Porcel que vaig guanyar al Becant, era en català i també vaig guanyar Ciutat de Palma de teatre. Però a Ciutat de Manacor sí que mos va animar molt a tota aquesta tribu de la generació dels 70. Quasi se pot dir que són fills de la Ciutat de Manacor, perquè si no potser no haguéssim tingut en 20 anys, que teníem, no haguéssim tingut els ànims o això de continuar amb això, però en aquesta promoció que hi havia en aquell temps te feia sentir qualque cosa. Déu meu,
En els 20 anys és el que arribes a creure, però en fi, t'apareixia molt important. Manacor, en la ciutat de Manacor, per mi va ser molt important. I, a part del coneixement que sempre he tingut en Maria Antònia Badell, que va fer una feinada de cultura immensa, i jo me'n recordo, perquè el dia de l'altre dia me'n recordo de totes les presentacions que m'ha fet de llibres o discos meus, no sé com agrair-li, i per això he pensat en tu. I he pensat en Bernat perquè en Bernat també té una part dins la meva vida important, no tant per la seva obra, que me va influir molt, Poesia 72, no? Aquell va ser un llibre rupturista en aquell moment, un canvi de to, dins l'herència d'en Rosselló Porcel i tota la gent, en Miquel Àngel Riera, però només una cosa d'en Bernat. Pels anys 70, i ja havíem guanyat la ciutat de Manacor, un dia, com era normal en aquell temps, me perseguia la brigada política. La brigada política de la dictadura me venia a cercar per interrogar-me i tal. I jo no sabia on amagar-me, perquè tanmateix si anava a els pares me trobarien, és a dir, jo un mag, perquè passi aquesta mala repressiva. I en Jaume Pomar, que en Pau descansi, me va dir, jo tenia cotxe en aquell temps, perquè en el taller podies manejar cotxes. I em va dir Jaume Pomar, però no, perquè no anàvem a Can Miquel Àngel Riera i mos amagàvem per allà un dia, o això. I res, mos vàrem presentar a Can Miquel Àngel Riera i Miquel Àngel Riera, per animar l'assumpte, i llevem les penes, mos va obrir com solia fer una bona botella de xampany fresc i va telefonar en Bernat. I aquí va ser la primera vegada que vam entrar en contacte amb el Bernat. Primer en la poesia, llibres, després ja personalment, perquè mos va ajudar molt a una nit molt fosca. I bé, si has d'intervenir, tens... Ja que heu dit unes coses sobre la ciutat de Manacor, jo seguiré per aquí, al principi. També he de dir que quan ja la guanyat ciutat de Manacor va sortir el llibre publicat, va ser un impacte per nosaltres. La idea que de començar era entrar a un tema que la nostra generació ja havia fet el Blanquerna i tal, llegia fa uns anys, però no havíem arribat a aquest nivell. Jo crec que els joves de l'any 67, 68, 75 fins a 80, tots mos creiem ser revolucionaris. Però amb el llibre d'en Miquel dèiem la revolució la té més clara ells, perquè jo recordo ser antifranquista des de 15 o 16 anys, no ho sé, no me'n record, però per entrar més allà no estava col·legiat. I me'n havia molt poca gent que realment estaves col·legiada. I clar, en Miquel el que du és, en certa manera, la revolució a la literatura. I en la literatura. I per la literatura. Perquè també a nivell literari decideix canviar normes, conceptes, temes, moments i tot això. Una cosa que he de dir, ja que has anomenat tu, lo de Miquel Àngel Riera, és que ell te va seguir molts anys que li interessava especialment el tema de la guerra civil que tu tocaves, perquè tu ho veies d'una perspectiva que no ho veia. Quina perspectiva? Mira, ell era un fill de família catòlica de dretes i tot el que cal, que quan hi ha el 36 es desenduen a part vila, d'allà neix la seva novel·lística, bàsicament, es desenduen a part vila perquè no vegin
el que passa per aquí, i, clar, des d'allà, segons ja no se'n donen compte, però segons ja sí, perquè sentien els trams dels genons i tal, i quart, no? Se sentien des de la pobla, Pot ser. Però ell vivia la guerra de segona fila, perquè en realitat no va veure mai trinxeres ni res, i l'ambient que hi havia que ser, que dissimulaven totalment, però no se pot dissimular tot. I els fills, de 6, 7, 8, 9 anys, veuen coses. Per tant, ells després sí que comença a exercir dins del franquisme, però, d'acord amb en Josep Maria Llompart, Miquel Àngel, d'acord no, Miquel Àngel havia estat treballat de sindicats uns anys, i un dia el dia que en Pep Maria Llompart diu que no acabi d'anar-se'n, perquè no duran fatxes aquí i tal, posa'm tal, no t'ajudis, si no val, però posa, que ell estava també al Ministeri de la Vivenda, de Obres Públiques, o una cosa així, no? I ho dic però perquè hi va haver aquesta trobada amb els dos, però és que d'un altre any, una cosa així, Miquel Àngel ja no va poder contar més, perquè hi havia de fer allà dins, tenia una història, evolucionava, i ha d'anar ficant-se en un tema d'aquest. I és quan va dir, jo mai més entraré en política. Va dir, faré política, bàsicament cultural, en defensa dels països catalans, de la millora de la literatura, però mai que jo ja una vegada no entraré, ningú ni d'altre no entraré mai més. Bé, ho dic però perquè quan surt aquest llibre, Una ciutat de Manacor, que encara ara, jo me'n recordo el títol, i fa molt d'anys, 72 o 3. 73. Resulta que en Miquel ja agafa un tema molt compromès. I jo diria que ha seguit compromès a la seva manera, és a dir, anem evolucionant en els anys. Jo no he pogut llegir totes les teves obres, perquè parlem d'un centenar de llibres i no tothom ha pogut llegir tot, però el que he anat llegint sí que segueix sent una literatura que jo hauria de dir ètica i directa. Vas molt clar en totes les coses. Bé, antes d'entrar purament en el llibre, us he de dir que el llibre en si és un assaig potenciat de fets històrics i de memòria. Se podria considerar qualsevol cosa, podria ser assaig. Jo més veig que són narracions, literatura de creació, perquè té moltes llibertats, però bé, és un llibre que així i tot segueix sent compromès, encara que ell no sempre demani el compromís, sinó que sabeu que la preocupació dels temes que toca són així. Bé, faig un esquema, no el llegiré només l'esquema. És possiblement l'escriptor amb més premis literaris de Mallorca, tampoc no els he comptat, però no en conec d'altres, i he de dir que inclús hi havia escriptors de la nostra generació que estaven un poc gelosos, perquè tu t'endues tots els premis i altres no te s'enduen. Estic segur que no tenia dos vespres per subornar ningú. Per tant, devien saber il·lícits tots els premis. Però sí que hem viscut tota una experiència de molts anys, he dit les màfies i tal, de tot, com per tot, com dins la policia, com dins els capellans, com dins... de tot, però jo crec que Miquel s'ha permès anar pel seu compte. I pot tenir amics, naturalment, les amistats existeixen i les simpaties, però que ha anat pel seu compte. Jo no he imaginat mai que anassis amb un clan deliberat, que ara n'hi ha de clans i molt més joves que altres, no? I amb això és una cosa que segurament en coincidim. Jo era amic de Miguel Àngel Viera, d'en Barbonet, d'en Toni del Ferrando,
però som amics, no hem estat mai un clan, som amics lleials, ens apreciem moltíssim i mai hem intentat influir, manipular ni coses d'aquestes. Una nota, això del món literari s'ha complicat moltíssim aquests darrers anys. Antoni Vidal Ferrando, que l'ha anomenat, diu: Miquel, ara no em guanyaria un cap de premi. I dic: per què? I diu: perquè tot està controlat. Imagina un premi, tanca un editorial d'un jurat de 5, em posa 3 de l'editorial, ja és per l'editorial, ja sigui bo o dolent, aquí compten els duros, perquè l'Ajuntament paga l'edició, no? O la traducció. I ara no sé per què m'he enrotllat. Que hi ha molt... Sí, el món aquest, hi ha molt d'amics, i a vegades me diu, en Vidal me diu, i pensa que totes les travetes que han tingut aquests 50 anys darrers també haurien de posar a la balança tota la gent que ens ha donat suport, ens ha guardonat, ens ha publicat, perquè avui en dia també està a la moda de pagar l'edició. No n'he pagat cap mai en 100 llibres. És a dir, però avui, si vols ser escriptor, negocies en segon quin editor 3, 4, 5.000 euros i demà tens el llibre en el carrer, cosa que no he fet mai, evidentment. Ja en són dos. Sí. Bé, hem dit que en tota la literatura de Miquel és molt diversa, jo quasi només parlaré d'aquest llibre i només un paràgraf de la poesia, que és una vessant que a mi m'encanta, perquè no podria entrar en comentaris generals de tota l'obra. Però ell utilitza un sistema literari molt planer per poder enviar el seu missatge literari, després humà, polític, tot el que tu dins. I en aquest llibre que presentant les rutes de la ment, ell titula viatges, normalment, que fa un viatge a la Revolució Francesa, a un viatge amb el Sant Costa i Llobera, i clar, són motius per ell anar reflexionant. Per tant, és una obra reflexiva. Aquí hi ha un assaig, però també hi ha el detall d'aquestes petites coses quotidianes que són les que donen humanitat als personatges, que hi ha les dues coses. I l'escriptura, és un veterà, hem de dir, té un estil planer, Hemingway tenia un estil planer i de frase curta, i en Proust tenia un estil que no acabava mai de rodar. Cadascú té el seu estil. I jo aquí és una cosa que crec que la manera d'escriure, la més directa, més indirecta, més barroc, la manera d'escriure no és únicament una voluntat de l'autor, sinó que estic convençut que va en el caràcter i el temperament. Hi ha gent que xerra donant més voltes, gent que és més directa, i no és el mateix xerrar que escriure, però perquè escriure ja hi ha una consciència, però estic convençut que els escriptors cadascú utilitza el seu sistema de comunicació, o sigui, que du de dins ja, que ve de certa manera programat. I volia dir dues coses breus sobre la seva poesia, perquè ha fet molts llibres de poesia, molts premis de poesia, i jo he llegit més poesia que narrativa o novel·la, però també les dues coses, i us he de dir que els llibres que he llegit a mi m'han encantat, perquè la primera fama que tenia era de revolucionari, per dir-ho d'alguna manera, fer la revolució, però l'altra la fa des del lirisme, la fa des de la intimitat, és a dir, tot el que diu li surt de l'ànima. Per tant, ja per res pots dir la seva poesia eràtica. És analítica i quan ha de denunciar, denuncia, però molt personal, però en sota que necessita la poesia, que és aquesta transmissió d'emocions. Per tant, la gent llegeix molt més narrativa i novel·la,
que crec que te coneixen més per narrativa i novel·la que per poesia, però jo em vull deixar constància. Duia un poema en notes meves, però no el llegia per no llegar, perquè de controlar un poc això. Bé, les rutes de la ment, com vos he dit, mos du la seva memòria a informacions d'enrere, amb personatges que algun sospit que s'ha inventat, però és igual, en tot cas, inventa els seus pensaments íntims. És a dir, que és obra de creació, però és tot. És obra de creació, però hi ha una consciència cultural i social que ell sempre ha volgut posar dins la seva obra. I aquí tenim sempre una reivindicació de la justícia, de vegades suaument, quan ens descriu un capellà, un jesuïta, que va a Amèrica i descobreix que els indis duen peces d'or, perquè no li donen més importància, i que l'empleen perquè es poden manejar, es poden treballar i tal, i que ell sí que se'n dona compte d'estiglar que se pot muntar en tot això. Però, clar, per dir-nos el que pensa els jesuïtes s'hi ha de posar a dins. Estem entrant a també una narrativa, en certa manera, psicològica i sociològica, perquè la societat, que avui diríem mercantil, no sé què diríem, que saps que és del i tal. Però molts fa plantejaments en històries o narracions que són relativament breus, de 4, 8 a 10 pàgines, i ens va canviant de tema cada vegada, ens d'una part i altra, no sempre, no estic segur si per un ordre cronològic, però és igual, perquè quan ens passa d'aquí, no sé, Costa i Llobera, és igual si és canviat d'època, perquè tot és diferent. Bé, per acabar, faré un poc d'esment d'unes, un parell de flashes de temàtica. Per exemple, hi ha una narració allà on toca el tema de xuetes. Jo, el conec de fa estona en què no m'ho hàgim vist molt, però sé que això ja ho veus fa 30 anys, de xuetes i forasters, que era la part més racista nostra. Sí, més racista. Jo diria que en les xuetes era racista i que en els forasters, que se diu, rebutja les persones desconegudes, perquè en realitat no només era per la raça, més bé per la condició econòmica i cultura i tal, no? Que avui se n'han duit el premi als altres immigrants, que diríem, sud-americans i àrabs han anat traslladant. Però, clar, hi ha una d'aquestes narracions que tracta una lota de llinatge xuet i tal, m'apareix entrar a dins d'un tema que molts mallorquins han votat, en gent de fa que no, per exemple, té bastantes coses que hi fan referència i molts autors mallorquins no han tocat mai. Després també parlaríem un altre que és un viatge dels anys 50, que és tota una estampa familiar, allà on ens descriu la casa dels anys 50, que ell devia tenir 3-4 anys, i després, dels anys 50 diríem, tots els anys 50, perquè era un nin encara, i ens descriu com escoltava els majors des de dins del rebost. I jo penso que tenim una edat que, quan eren nens, no ens enviaven a dormir i si podíem xicar allà a veure què deien quan nosaltres m'on havíem anat. És a dir que tot això me resulta tota una recuperació de la meva memòria com a lector. Entre altres coses, també, amb aquestes converses, descobreix un fet extraordinàriament impactant, i és que el seu pare havia estat a la presó. És a dir, que tot d'una tot havien allà, no devien
dia, no sé què, però vas fent descobriments amb aquestes actituds d'infantesa. I després parla també el mateix Nadal que anaven a jugar a les vies del tren i que hi posaven monedes, havien de 10 o 5 cèntims per no llistar massa, perquè quan passaves el tren sí, els que estaven a manecar a prop del tren saben que feien exactament el mateix. Exactament el mateix. I el menut Badalel que no t'ha parat allà, i un escoltava i un posava sobre per allà, deu venir i tal i qual. Però és curiós, feien el mateix a 40 quilòmetres o no sé quants, lots que no teníem comunicació. Bé, tot això a mi m'ha dut, clar, a un treball selecte de la memòria. I el treball de la memòria és l'humanitat de les persones. Ho dic perquè, per molt compromès que estigui, no només reivindica coses polítiques concretes, socials concretes, sinó que hi ha tota aquesta riquesa. Després, un altre, records de família, no me'n record quin títol hi posa, viatge, no sé què, records de família, que parla del Batlle Miquel Crespí, que era del partit Primo de Rivera, no? Sí, això és una història personal, però que té influència dins molts dels meus relats. A casa nostra jo he viscut també dos mons, la dreta i l'esquerra. Per part de l'esquerra, mon pare va venir en els camps de treball que feien les carreteres de per allà, per Alcanada, Camp Picafort i tot allò. Però per part de ma mare era neboda d'aquest batlle Miquel Crespí Pons, que era un dels responsables d'Unió Patriòtica, que era el partit del dictador Primo de Rivera. Això també la feia créixer. Quan mon pare estava en el camp de treball, jo sé, perquè la família és la família, que no tenia gent de por a enfrontar-se amb Cristo. Venia de tenir un bon gènere, no? I crec que això va salvar mon pare, perquè menjar, en fi, això ho va salvar. En lloc de menjar 4 ciurons, doncs ja hi havia botifarrons i sobrassada. Molt bé, doncs només queden 3 línies per acabar. Parla també de la Revolució Francesa, d'en Marat, que ja no pareix que, no sé si era Antoni Maria Antoni François, el grup aquell de Sant Roig, que en una ocasió vàrem anar a Palma a veure la pel·lícula Marat Sada, perquè era una fita. Una fita, no? Clar, no es parla d'això, però també es parla de Miquel Sureda i Montaner, clar, que era un mallorquí històric, que no aniré contant que és un mallorquí històric, que jo no n'havia sentit nomenar mai. Ara, quan jo conto com una història literària, és doblement interessant, literàriament i històricament. Però vol dir que va amb un viatge, aquests se diuen viatges que ha de portar, en Costa i Llobera, de certa manera de Mossèn Alcover. I Mossèn Costa i Llobera era expert, ja tenia publicat sobre Costa i Llobera, i molt descriu una part humana d'ell, aquesta manera d'escriure, aquesta manera que no sé, de dues conseqüències, se va voler fer ermitar, després no li varen permetre, li varen aconsellar que no s'hi fes, però en un moment determinat el me fa molt humà, no només és que n'anja poderós, sinó que ell un moment determinat vol dir sermitant i solitud i tal. I, naturalment, surt, per exemple, Mossèn Alcover, i Mossèn Alcover era Mossèn Alcover, perquè era una bèstia de feina, va fer una de les feines més importants que s'ha fet per la literatura catalana, si no la més important, però tenia el seu caràcter. Hi ha alguna carta que vam dir de Costa i Llobera, que no sé si són inventades o reals, perquè tu coneixes molt la història,
altres formades, veus? Però el de menys s'hi transforma, no mos enllanen la història mai. Però clar, que ja parla, mossèn Alcalé, de la forma i la vulgaritat, quan sortien del tema catòlic, fills de Maria i tal, se posaven nerviós, i fins i tot de la maçoneria, que era culpable de tot, no? És a dir, que mossèn Alcalé era un integrista total i sempre mos ha quedat un poc el dubte de qui hagués estat de mossèn Alcalé si no hagués mort, antes de la guerra civil. Això és una pregunta que mos feim. I, per part meva, res més, he parlat un poc de la seva obra, d'aquest llibre, però no vos puc contar el llibre per anticipar de res, l'ho de comprar. I gràcies. Bé, jo estic a la vostra disposició. La Margalida no sé si me volia fer qualque pregunta. Com està el tema de les preguntes? Com està això? Bé, no importa. No, perquè després donen pas a la gent que vulgui fer qualque pregunta, però és vera que deixarem escriure. No, jo ho he dit i vaig en sèrio. No, ningú s'ho creu. Però sí, és a dir, són de final dels 60 fins ara 55 anys, no són bromes. I realment pot ser que me repeteix que ja he tocat tants temes i tantes coses i més tenc ganes de descansar, tenc ganes de viure aquests darrers anys que me queden amb la família i ara que tinc la neta, cada dia el vull veure i les filles i els dies familiars, tot això ara el canta m'omplia la literatura, ja són molts llibres, ja està bé, no? Ja està bé, no vull avorrir més el personal. I en aquest darrer llibre, el que podem dir és que ja has culminat un poc la teva obra i has recordat fragments de tota la teva obra. Sí, això és una feina que no acabarà mai, perquè ja t'he dit, jo quan entro en el despatx vaig allà a les carpetes i dic aquelles carpetes, allà si ho mira, pot ser que surti un llibre de narracions, i estic així, no m'hi atrevesc a anar-hi, i dic perquè ara m'embarcaré amb un altre, però al final poc més, sort que ja està escrit i només ho tenc de repassar. Però escriure creació, vos puc dir que sí, que s'ha acabat. És a dir, pot fer qualque recopilació, entenc? Sí. Sí, molt bé. Recopilacions. Sí. Bé, vos recordarem que hi ha un parell de llibres allà que si qualcú vol comprar són 15 euros, i bé, jo després aniré allà una estona més. Bé, si qualcú vol fer qualque pregunta sobre... Sí, estic a la vostra disposició, qualsevol pregunta que vulgueu fer dels misteris dels escriptors i el món de la literatura o tal, estic a la vostra disposició total i absoluta. Au, us l'animam. Jo els animaria a llegir el llibre perquè, a més, és un llibre que no costa llegir-lo. Són relats... I pots aturar amb bola. Pots aturar amb bola. Sí, pots aturar amb bola i, a més, no tenen connexió. O sigui, tot el llibre té un fil, o sigui, que el connecta. Però els relats no tenen connexió amb un salt. Llavors, el pots deixar el llibre i d'esquiat de 2 dies tornen a agafar. I no has perdut res. I hi ha coses molt curioses que m'han cridat l'atenció, com de fiques dins la ment d'una altra persona, com per exemple en Felipe González. Sí. Ell parla com si ell pensés com en Felipe. Sí, això està escrit. Sí, això està escrit. I ara estic en negociacions per publicar-lo. Això està escrit en temps d'en Felipe González. O tant d'entrada no, entrada sí, tot aquell
aquella història i jo fill meu en aquella època me va sortir aquesta biografia rara d'en Felipe González que demostra que no era tan d'esquerres com mos predicava. Com s'ha demostrat. Com s'ha demostrat en el temps. Potser serà interessant. Ara té un títol provisional que podria ser, jo què sé, memòria política de la restauració borbònica, la transició, dietari de l'expresident Felipe González, podria ser això, però en fi, hem de tenir molt d'humor, ja veurem si surt. És que en els relats aquests hi ha molt de vots històrics, perquè des de 1720, des de el genocidi dels espanyols a Sud-amèrica, que ha comentat en Bernat, fins al 36, fins a èpoques més modernes, però qualsevol època que exercis hi ha coses que se poden reconèixer actualment. I hi ha qualque moment que no saps si parlo d'ara o si parlo d'aquell temps, perquè hi ha una connexió. Té un truc, això que dius, Maria Antònia. Si t'hi fixes bé, moltes novel·les, les d'en Miquel Costa i Llobera, de falliment, les de George Sand i en Chopin, el darrer hivern de George Sand i Frédéric Chopin, i n'hi ha més, les d'en Guillem Villalonga, les verdaderes memòries de Salvador Orland, les autèntiques memòries de Salvador Orland, perquè ell va fer unes falses memòries d'ell en nom d'en Salvador Orland, i com que allà va dir moltes coses per amagar el seu passat falangista i tal, en aquestes verdaderes memòries que està tractat jo trobo, quasi fins i tot en carinyo. És a dir, trobo que no vaig ficar seguint a fons, és a dir, va quedar... Però vos ho deia, perquè hi ha moltes novel·les que els personatges són escriptors. Sant, Costa i Llobera, Salvador Guillem Villalonga, i ara no me'n recordo quines altres, i això te facilita molt la feina i t'humanitza la creació en l'aspecte que si coneixes bé l'època, i amb això me document bastant, se m'ha anat el fil. Que no és tan difícil escriure, perquè pots incloure els problemes humans i personals d'un escriptor. Això s'ha fet en Virginia Woolf. Darrerament vaig llegir una tesi doctoral sobre l'obra de Virginia Woolf, en què les novel·les de Virginia Woolf eren analitzades per aquest doctor com una exposició de la seva vida personal i com si fossin autobiografies camuflades. Això s'ha publicat fa uns anys per Inglaterra, no sé si hi ha traducció per aquí. Aleshores, això vos fa veure que puc fer molta trampa en els escriptors, perquè me sent escriptor i me sent fill de tots els problemes que d'una manera o l'altra molta gent de moltes tendències i molts països han tingut. És a dir, si vos hi fixeu bé com ha fet aquest doctor en l'obra de la Virginia Woolf, si hi hagués un que tingués tant d'humor
i tanta paciència i tanta santedat per voler fer-ho de les meves novel·les, trobaria molta autobiografia i tu te penses que estàs llegint la vida de Major Sant i estàs llegint la vida d'un poble de Això vos ho dic perquè és un truc i en Bernat ho entendrà molt bé, també i tu. Digues. Bé, a mi m'agradaria saber com és que s'ha llegit Manacor per És normal, Manacor, llavors he dit al principi, forma part dels meus inicis d'escriptor en societat de Manacor, de narrativa, en Bernat, de la família, i no vaig entrar a veure el problema. L'he explotat en el màxim. Ara ja du 4 llibres presentats, és a dir, ja Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Però sempre mos enduim molt bé també amb Maria Antònia Badell, una dona de combat, preocupada de veres. Ara mos passa una cosa diferent en els escriptors que érem del PCM fa anys, que no tenim el suport que teníem quan hi havia aquesta generació a la direcció del partit. Ara crec que van per uns altres camins. No sé quins són, i ara ja la política aquesta ja m'interessa poc, perquè ja han vist tot a bon dur. I ja ho hem vist. Està vist, ja no hi ha revolució, ja no hi ha canvi, ja no hi ha independència, ja no hi ha socialisme, en fi, ja ho heu vist, no importa que vos ho conti. Per tant, aquesta és la situació que se vol més que jo. Bé, si qualcú vol dir, li vol demanar qualque cosa, si no, paraules sempre equivades, si vol dir qualque cosa més. No, jo estava a disposició de la gent, del que vulgui demanar damunt els secrets literaris d'un escriptor que se retira a Mallorca, Arles, que voldries dir damunt aquest tema? Pues aquí a la vostra disposició, ja en aquesta edat, ja no me mossec la llengua per res, perquè no me l'hem mossegada mai, com tot sabeu, i ara manco, en fi, i a més una cosa, Bernat deia experimental, rupturista, tal, i qual, saps què passa això? Que també ho pots fer el que vols, quan no depens de ningú. És a dir, que aquesta llibertat de no dependre o de callar perquè si no no vendrà aquella subvenció i ja m'han de donar allò. Jo crec que no te vaig demanar mai cap ajuda econòmica, no?, per fer una obra de teatre, no em recordo. Jo era molt vinculada també, no me deixava subornar. No te deixaven subornar, i no hi vaig anar mai. I tampoc m'he ficat, diríem, a una cosa dels escriptors que Bernat també sap, i és, jo quan he estat membre de jurats, és el que més m'indigna, però també sent com una humiliació pel que m'ho demana. Aquestes telefonades dels autors per guanyar els premis. Així, és a dir, això, és a dir, podríem fer una altra novel·la del que va dir aquell, el que va telefonar, el que volia, l'altre que plorava, l'altre també. O seguiràs escrivint. A lo millor, sí, a lo millor aquest tema de les màfies culturals mallorquines del segle XX i XXI, papers ocults, duros, subvencions i llit. Sí, digues. No, ara que hem parlat d'això, de premis i totes aquestes coses, hi ha una anècdota, i és que, no sé si era l'any
89 o 98 de menys, vaig guanyar el Premi Miquel Àngel Riell. Jo era jurat, havia el premi, vint Pere Rosselló. Ara no puc memoritzar qui eren els altres perquè en solien canviar només un cada any. Els altres feien... Jo, per les fotos, que hi havia la dona de Miquel Àngel Riell. No ho sé. Podria ser, ja no ho recordo. Però bé, el que vos puc dir és que vàrem llegir els llibres. Jo sempre faig molta pena perquè has de llegir 30 o 40 novel·les i no tens temps de llegir-les i saps que no l'has llegit bé. Després me surt el remordiment quan vaig a la reunió, però vaig sortint si els altres són honrats, no, perquè bé, em varen plantejar el premi, m'apareix, ara aquí no seria molt rigorós, que 3 te duem de guanyador i 2 de segon, és a dir que anaves allà a Montaner, ja estava guanyat d'entrada, ja estava guanyat, però a més els altres te duem. Els altres, sé que en Pere i jo coincidíem, els altres van ser molt raonables perquè no hi estava, sumant tots, i va ser per unanimitat. Però hi va haver un personatge que feia secretari, que mos va dir que no n'has perdit, però sí, seria possible que mos replantegessin, tornat en què s'aplica, i triat segon. Així, literalment, tots van dir que no. No mos van posar tants perquè no van dir res més. Van dir, potser han decidit per unanimitat i tal, de cap manera la possibilitat de tal. Jo no sé per què sospit que devia ser per motius polítics, coses de sospit, perquè no van donar més explicació. Nosaltres no ens va interessar tampoc moure tema. Van dir no, i tots 5 van dir no, i després van llevar ferro per no tenir una tensió, perquè o t'havies de parar o tal, i pensàvem, amb en Pere, que si haguéssim reaccionat durament, potser no se suprimien els premis i editaven llibres cada any, i el que vam fer va ser simplement una negativa. Però que tant anys després ho sàpis, i sàpis a més que va ser per unanimitat, que no hi havia cap divisió entre els jurats. Però el que vos volia dir dins aquesta línia que ha dit en Bernat, que ha estat jurat també de molts de premis i ha hagut de patir això de les telefonades que no fan pagar pescar la telefonada, no? Cosa que, per exemple, a vegades reim amb en Miguel Ferrando, que ha estat jurat moltes vegades del Premi de Poesia de Santanyí, i jo m'hi he presentat moltes vegades i no l'he guanyat mai, però reim perquè me diu aquests són ells que no m'ha telefonat, no m'has dit, no has telefonat, i així reim perquè és una norma meva, però perquè veieu si està si està embrutit aquest món, està embrutit. Una vegada fa 10 o 15 anys, quan encara me presentava en el Premi Literari, ara fa d'haver 15 anys que no, des que cop de l'estat ja no me presento. Va haver un cosí meu, que és un historiador de Catalunya, de nom Ferran Lupescu, va guanyar un premi de literatura de poesia a Barcelona, en què el que organitzava tot això era aquell al·lot, no sé si va morir, l'economia, aquell poeta, Lavínia, que no, ara no m'ho toca el nom. Bueno, un poeta molt conegut era el que duia aquest premi. Bueno, aleshores, ho sé pas cosí, que com que havia guanyat l'any anterior, ara era membre de jurat des que jo m'hi vaig presentar. I me diu, tenies majoria del jurat, com ara ha dit en Bernat, tenies majoria, però
va fer una campanya tan virulenta el Jefe, que és poeta famós, que va arribar a dir de tu, va arribar a dir en aquest no, perquè és un professional de la literatura i només escriu per guanyar prèmits i no li podem donar perquè té un despatx a Mallorca amb 10 secretàries que li escriuen i li fan tota la feina d'enviar originals a tots els prèmits i això no pot ser dins la literatura, figura't, 10 secretàries. Quan pensen sobre els tios que no tenien ordinador i no tenia aire condicionat i que havies de posar 3 fues de calcar, 3 fues perquè la quarta ja no sortia bé, després si te demanaven 5 originals havies de tornar a repetir 2 vegades més. Quan suant allà en la ventiladora tothom a nedar i anar a dir, collons, 10 secretàries, Déu meu, si els hagués tingudes bé. Aquestes coses, i més, són les que passaven dins determinats jurats, no? I no en parlem de quan se declara un premi desert, que jo mai he estat partidari, això. Això d'un dolor de les institucions no dona l'olor del moltó, és la millor obra presentada. Trob que és una putada, perquè a aquell home li dones 100.000 pessetes d'aquell temps i li alegres la vida perquè els has de donar a l'Ajuntament. Bueno, i d'això dels premis aquests m'he perdut. Sí, ja no diguem més que el seu premi ja haurà renunciat. Pot tenir sort. No, perquè a vegades també passa una cosa, en el jurat a vegades hi ha un enfrontament entre un autor d'una camarilla i un autor de l'altre. I com que no se posen d'acord ni amb un ni amb l'altre, va per mig. El segon, per no donar a un de la camarilla ni a l'altre de la camarilla, aleshores, és del mig, no? Ha passat. Bueno, i així podríeu... Bé, nosaltres te volem donar les gràcies per un kit, un present. Que bé! Fantàstic! Moltes gràcies, Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies. Anar-hi de lluna de mel a Cuba. Això és meravellós. I en aclimats besar-se és així. Això és fantàstic. Nits d'amor que duren més d'un mes. Oh la la la, se magnifica tornar a París, retrobar els amics. Això és fantàstic. Això és tan bo. Això és preciós. Sopa per dos en un niu d'amor. La la la, això és meravellós. Embogir
fugir d'amor aquí com a París. Se magnifica. Oh, la, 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 això és tan bo, això és meravellós.